quatre colors que emmarquen quatre períodes. El verd, color de l'esperança, ens situa en el naixement d'aquest moviment a Catalunya. Una segona etapa tintada de violeta neix amb la Segona República i mostra la consolidació i les grans victòries de l'anarcosindicalisme, com ara el reconeixement dels drets civils de la dona, el 1937. Amb la pèrdua de la Guerra Civil s'inicia una tercera etapa, una etapa fosca, d'exili, l'època de la impremta vietnamita i les publicacions clandestines. I finalment, el roig i el negre, els colors de l'anarquisme i de la revolució, cartells i discs que posen banda sonora a un segle de lluita. Són la majoria, per no dir tots els documents, són inèdits. Parlar del carnet, per exemple, del ministre Peiró, o parlar del carnet en l'exili de Cipriano Mera, són peces úniques perquè són d'eixes persones. L'exposició, organitzada per la CGT i la Fundació Salvador Seguí, representa la culminació dels actes d'aquest centenari i es pot visitar al Museu d'Història de Catalunya fins al 15 de febrer.